Per això aquest esforç permanent d'anar incrementant els cossos de seguretat i emergències del nostre país. Bé, hem fet una aposta dintre dels diferents dispositius de seguretat i emergències de feminització, però la feminització va molt més enllà de reservar places, que és imprescindible, va molt més enllà d'anomenar comandaments de forma equilibrada entre homes i dones. Que és aquesta unitat la que es centrarà en el control i seguiment dels agressors sexuals, en especial d'aquests que són reincidents o que presenten una alta taxa de reincidència delictiva en aquest àmbit. Que Mossos d'Esquadra és, per sobre de tot, proximitat. Aquesta és l'ADN de Mossos d'Esquadra, ser a prop d'on passen les coses, ser a prop dels veïns i veïnes, ser a prop dels comerços. I davant d'una campanya d'incendis forestals que es preveu difícil, el que fem és posar-hi més recursos que mai. A les imprudències, foc! Per agrair en nom dels bombers el canvi que s'ha fet en les inversions del cos els darrers anys. Celebrar i posar en valor la feina feta pel Servei Català de Trànsit, pel compromís, per l'excel·lència en la seva tasca i per com ha contribuït a millorar la mobilitat i la seguretat a les carreteres de Catalunya. Ha sortit una nova campanya per visibilitzar el 112, l'únic telèfon d'emergència i... que és gratuït.